Les coves del Pas Verdós eren altes i espaioses i la llum de l'exterior es filtrava amb força per petites escletxes excavades al sostre rocós. Si un no alçava la vista, era fàcil caure en el parany d'aquell indret i creure's sota el cel blau de l'exterior. La vegetació creixia amb força gràcies a això, aixecant llambordes de camins irregulars i resseguint les esquerdes de monuments oblidats. L'època de jardiners, constructors i arquitectes ja feia temps que havia quedat enrere i molt pocs tenien la sort de recordar-la. La princesa passejava per un camí vell i atrotinat amb l'agulla penjada a l'esquena, contemplant la frondosa vegetació que inundava la cova a banda i banda del camí. Li agradava pensar en aquell indret com un mar verd d'onades altes i poderoses, alçant-se rebels als rajos de llums celestials que es clavaven amb força al sol. De petita imaginava que les grans roques cargolades que decoraven el camí eren vaixells que navegaven aquelles aigües en busca d'aventures o monstres marins a punt de treure els tentacles i abraonar-se sobre la nau més propera. Ara, aquelles roques lluïen gastades pel temps, descuidades pels habitants d'aquell indret ferèstec. Aquell mar de plantes enfiladisses i altes herbes estava a punt d'engolir, per fi, vaixell i monstre per igual. Un somseig més proper que els altres va sorprendre la princesa, que va dur la mà a l'empunyadura de l'agulla per inèrcia. Va relaxar la mà quan va veure un cap de molsa que treia el cap a escassos passos, curiós, abans de tornar-se a capbussar en un matoll. L'agulla era una arma formidable, tan elegant com letal, feta forjar expressament per a ella abans i tot que nasqués. La fulla de l'arma assimilava la punta d'una fletxa, com si l'haguessin estirat per l'extrem fins a fer-la de l'amplada d'una espasa comuna. Estava connectada a un mànec llarg que li permetia brandir-la amb una o dues mans, tot i que ella sempre havia estat més destra amb tècniques de fulla curta. Un cercle metàl·lic coronava el pom de l'empunyadura i un fil de seda lligat a aquella petita anella li permetia llançar-la i recuperar-la a la seva voluntat. La princesa caminava amb un pas gràcil i ferm, però les seves passes quedaven soterrades sota el zumzeig unisson i incessant dels insectes locals. Només el repicar de la punta de l'agulla contra les llambordes del camí delatava el seu pas, com notes tímides que s'afegeixen a la melodia monòtona d'aquell indret. La princesa va aturar el seu pas i va tancar els ulls, concentrant-se en aquell so distant que la seva ment s'esforçava a ignorar. Amb els ulls encara tancats, va dirigir la mirada cap a l'interior de les seves parpelles. La penombra calmada que ocupava l'horitzó tenia petites taques blanques i grogues que embrotaven la pau d'aquell espai íntim. Primer tímides i poc freqüents, a poc es tornaren més grans, més acolorides, més atrevides, fins que un taronja intens va ocupar aquell espai que només havia de ser seu. La princesa va obrir els ulls de cop. Mai havia conegut una altra realitat, ni mai havia de conèixer-ne d'altra. Va reanudar la seva marxa, serena, sense pressa. Amb el temps, els habitants de Niu Sagrat s'havien convertit en poc més que un soroll de fons llunyà, amb sort. Amb mala sort, la princesa va dur la seva atenció a la petita oscil·lació rítmica que l'agulla feia al caminar, com si volgués assegurar-se que l'arma seguia penjada a la seva esquena. La infecció havia convertit Niu Sagrat en un forat salvatge i perillós. La mestra, Monomon, li havia parlat molts cops del regne de Niu Sagrat i de com el rei blanc havia fet d'aquell indret l'epicentre de la cultura i el coneixement. Encara recordava l'elegia per a Niu Sagrat i a vegades se sorprenia a si mateixa recitant-la, tot i que mai li havia sentit recitar la mestra, ni ella ni ningú. Va deixar de banda el camí i es va obrir pas entre un parell de matolls de poques fulles. Va baixar per una pendent inclinada aferrant-se amb la mà dreta a una branca propera i va deixar-se caure amb suavitat sobre el terra humit. Davant seu s'obria una escletxa oberta a cops d'espasa entre els arbustos que s'endinsava bosc endins. Va ajupir el cap i va entrar en aquell laberint de branques entortolligades amb cura de no fer-se malbé el seu vestit. El seu pas estava guiat pel destí, sempre ho havia estat. La mestra l'havia preparat des de petita per a l'inevitable moment del relleu, el moment d'ocupar el lloc de la seva mare i endinsar-se al món dels somnis.
Contenir la infecció era el seu destí, la seva raó de ser. El cavaller buit, aquell que en un altre temps s'havia cregut un receptacle pur, alliberat de ment i capaç de contenir la infecció, havia fracassat en el seu objectiu al mostrar un atisbe d'emoció. Ara el seu destí era esperar un nou receptacle, un nou cavaller, amb l'esperança que fos capaç de contenir la resplendor i frenar la infracció. Però ella no volia contenir la resplendor i deixar el destí un cop més en mans de la buidor atzerosa del següent receptacle. Perquè no hi havia més somniadores després d'ella, ningú preparat per guiar un altre cavaller a l'encontre final. I aquell no podia ser l'últim capítol de Niu Sagrat. El túnel desembocava en una clariana gran i oberta, un oasi de pau dins d'aquell mar d'onades verdes. Les pedres ho sabien i s'amuntonaven a les vores de la clariana, lluitant contra les branques que intentaven arrossegar-les altra vegada cap a dins d'aquell espessor. Al bell mig de la clariana, com el llac d'aigua cristal·lina d'un oasi, s'estenia una arena de combat circular feta amb les mateixes llambordes atrotinades dels camins. Un receptacle sense vida reposava al marge de l'arena, recolzat sobre una roca valenta que s'havia atrevit a apropar-se fins al llindar del cercle. El cavaller vençut jeia amb l'esquena recolzada contra la roca i el seu fibló rovellat clavat al bell mig del pit. La princesa s'hi apropà fins que els seus peus tocaren la capa foradada del campió. Se'l mirà amb melancolia, gairebé amb ulls d'amor. Encara el recordava, havia estat un bon adversari, un candidat prometedor. Al final, el pas verdós s'havia cobrat la seva vida i ara reposava allà, com una peça més de tretzo en aquell escenari oblidat pel temps. Un soroll de fulles seques i branques trencades la va rescatar de les seves cabòries i li va fer dur l'atenció un altre cop cap al món que l'envoltava. Uns segons més tard, el so d'un cos menut aterrant sobre l'arena darrere seu va posar tots els seus sentits en alerta. Ni un pas més, espectre. La veu de la princesa va ressonar per l'arena, suau però ferma. Sense desviar l'atenció del receptacle inert que jeia als seus peus, va alçar l'agulla en direcció al cavaller amb un gest precís i gràcil. L'aire fresc del pas verdós xiu-xiuejava entre els plecs del seu vestit vermell, que s'arremolinava amb fúria al voltant de l'agulla. «T'he vist, arrossegant-te pel sotabosc, seguint-me». El cavaller no va respondre. Era una estàtua de marbre immòbil que reposava al mig de la clariana, aliè a la vida abrumadora que l'envoltava. Un parell de banyes corbes coronaven el seu cap en un fútil intent de dotar-lo d'identitat. Tenia els mateixos ulls buits de sempre, la mateixa capa gastada, el mateix fibló esberlat. El pensament va escapar a la ment de la princesa i va creuar l'arena com el murmuri d'un espectador invisible que pronostica un final amb massa antelació. Aquest vell regne. La princesa va alçar la mirada i va fixar la vista en un punt a l'horitzó. L'herba era frondosa en aquella zona. Les pedres s'amagaven tímides rere capes i capes de plantes enfiladisses que s'extenien per la clariana sense ordre ni control. Un calfred va resseguir la seva espinada. Alguna cosa terrible es desperta, ho puc ensumar a l'aire. L'aire va xiu-xiuejar divertit un cop més, al·ludit pel comentari de la princesa. Sé què ets, sé què intentaries fer, no puc permetre-t'ho. La princesa va fer un moviment sobtat cap enrere, dirigint per primer cop l'atenció al seu rival. Les portes de l'arena van caure sobre el terra humit amb un cop brusc i estrident. El cavaller va reaccionar per primer cop des de que havia arribat, va inclinar el cos cap endavant i va desenvainar el seu fibló preparat per l'escomesa. La princesa va fer un salt i es va enlairar per sobre el seu rival. El seu vestit es va obrir de bat a bat com els pètals d'una flor i per un instant totes les roques, fulles i branques de pas verdós van dirigir la seva atenció a aquella flor que s'alçava per sobre de totes elles, radiant. «Adiro!» La princesa va deixar anar un crit de guerra i es va abraonar sobre el cavaller. El xoc metàl·lic de les seves armes va ressonar contundent per tot Niu Sagrat, com la campana de dalt de tot d'un campanar que augura una nova esperança.